Les finestres condicionen molt el comportament energètic d'un edifici. Per tant, seleccionar bé quina finestra s'instal·la és una decisió que té conseqüències durant molts anys. En aquest capítol veurem què cal tenir en compte a l'hora d'escollir una finestra. Normalment considerem que les finestres són el punt més feble de l'envoltant de l'edifici des del punt de vista energètic. Però això tan sols és vàlid amb les finestres habituals que trobem en els edificis. Avui en dia, al mercat hi ha finestres tan avançades que podem afirmar que un edifici amb bones finestres necessitarà menys climatització artificial que un suposat edifici sense finestres. Tot i així, és important no caure en l'error de valorar les finestres únicament pel seu comportament energètic. Cal tenir en compte que la fabricació de determinats productes pot provocar danys greus al medi ambient o per la salut de les persones. I també cal tenir en compte en les possibilitats de reciclatge dels materials. En definitiva, per escollir una finestra és important considerar tot el cicle de vida del producte. Els bastiments de les finestres es poden classificar en alumini i altres metalls, fusta, PVC i fibra de vidre. Des de l'entrada en vigor del Codi Tècnic de l'Edificació, els bastiments metàl·lics han quedat en entredit. Tan sols s'accepten si tenen ruptura de pont tèrmic. És lògic pensar que si els metalls són molt conductors, la transmissió de calor serà important. La ruptura del pont tèrmic millora el seu funcionament, però segueix sent el material més pobre des del punt de vista energètic. Com a punts forts, tenim la seva durabilitat i facilitat de reciclatge. La fusta ha estat el material que més s'ha utilitzat per fer portes i finestres durant tota la història de l'edificació, però en les últimes dècades ha perdut terreny per qüestions de manteniment i costos. Ara que l'estalvi energètic és tan rellevant, la fusta torna a tenir un lloc d'honor, ja que el seu comportament energètic és força bo. El PVC i la fibra de vidre són bons materials des del punt de vista energètic, sobretot si se'ls insufla escuma de poliuretà. Requereixen poc manteniment, tot i que poden patir alguns problemes d'estabilitat dimensional pels canvis de temperatura. Malauradament, l'impacte ambiental de la seva fabricació és tan gran que fa desaconsellable la seva utilització. A Sant Cugat del Vallès s'està construint una escola en la que hi predomina la fusta per sobre de tots els altres materials. Amb el manteniment adequat, la fusta pot tenir una gran durabilitat, convertint-se així en el material més adequat pel seu baix impacte ambiental i per les seves bones prestacions tècniques. Fixeu-vos en les mesures que s'han pres en aquest cas per reduir al màxim les necessitats de manteniment de les finestres. Hi ha moltes pors al voltant de la fusta, no? La conservació, no? És la més gran. La conservació, que tenqui bé, que no tenqui bé, saps, totes aquestes coses. Doncs fer-ho de manera que realment la fusteria quedi molt protegida de la llum, bueno, del llum, del sol i de l'aigua. No? Doncs totes les fusteries estan o bé amb un voladiu bastant prominent al seu davant o amb unes lames també ben dimensionades. De fet, tot és avet, tant la fusta estructural, aquest taulell contra la humitat, és avet, i la fusteria també és avet. No és una fusta, diguem, perfecta, diguem, per fer fusteries, en el sentit que per exterior no és el millor. Vull dir que com que està tan protegida, no m'ha fet por col·locar-la. També aquests últims anys han sortit moltes pintures i làsurs a port obert que fan que una finestra de fusta sigui molt més fàcil de mantenir. I el repintat, doncs, s'allargui a 5-6 anys, depenent de les condicions climatològiques. Calculo que és una mica superior l'import, però considero que guanyem amb altres detalls finals d'acabats, no? de projecte. Ara, per exemple, en aquest cas concret, tenim una estructura de fusta amb una fusteria d'igual material. Per tant, l'entrega és una entrega molt neta, molt nítida, és una simple línia recta i no hem d'anar, considero jo, a tapetes o a dissimular l'entrega de dos materials completament diferents, no? La finestra de fusta en si mateixa també s'ha anat evolucionant, de manera doncs, que se li han incorporat gomes, dues o tres gomes, trencaigües d'alumini. Llavors, una altra cosa doncs, que també ha anat canviant amb el temps són els tancaments o els ferratges de la finestra.
que doncs, ara es posen unes tanques perimetrals doncs, que fan que la finestra, quan es tanca, s'apreti tota contra el seu marc i quedi es tanca totalment. A l'hora de seleccionar una finestra, seria molt interessant poder disposar d'una declaració ambiental de producte, on s'hi especifiqui informació de tot el cicle de vida de la finestra. Com que és molt difícil trobar aquesta informació, ens hem de guiar pels coneixements genèrics sobre els materials i per algunes dades que els fabricants sí que ens haurien de poder facilitar. Coeficient de transmissió tèrmica de tota la finestra. Una bona finestra estarà per sota de 1,7 watts per metre quadrat Kelvin. Coeficient de guanys de calor solar. És la relació entre la quantitat de calor que entra per la finestra i la que es queda fora. Els valors van entre 0 i 1. Coeficient de transmitància visible. És la quantitat de llum que deixa passar la finestra, tenint en compte la llum que bloqueja el bastiment. Es valora entre 0 i 1. Cal tenir molt en compte que l'estalvi energètic en climatització depèn en gran part de les infiltracions d'aire que tingui l'edifici. Una finestra amb molt bones prestacions no donarà un bon resultat si no s'instal·la correctament, assegurant la seva estanqueïtat. A la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar finestres molt més sofisticades de les que hem comentat en aquest vídeo.